Em dic Cristina Fernández i soc operària especialitzada en pneumàtica de Ferrocarrils de la Generalitat de Catalunya. Estic compromesa amb el feminisme, promovent l'interès de noies joves i estudiants per ocupar llocs de treball a l'empresa en professions altament masculinitzades. Les dones ja som el 31% de la plantilla. Em dic Esther Garcia i soc la directora de material mòbil de Ferrocarrils de la Generalitat de Catalunya. Treballo per incorporar i fidelitzar els millors professionals en condicions d'igualtat i promoure el lideratge de les dones en posicions tècniques i directives. Em dic Carles Cots i sóc el cap de producció Estacions a Ferrocarrils de la Generalitat de Catalunya. Estic compromès amb el feminisme, treballant per un transport lliure de violència masclista i involucrant els homes com a impulsors del canvi en moviments com el He4She. Em dic Noelia Garriga i sóc una de les maquinistes de Ferrocarrils de la Generalitat de Catalunya. Estic compromesa amb el feminisme i m'he trobat una empresa que ofereix igualtat de tracte entre homes i dones. Em dic Marta Sobirà i sóc la primera dona presidenta de Ferrocarrils de la Generalitat de Catalunya. Presideixo també el primer comitè de direcció paritari de l'empresa i estic compromès amb el feminisme treballant per assolir la paritat efectiva en tots els òrgans de decisió. Són moltes les persones que cada dia sumen amb la seva feina per aconseguir una igualtat real a tots els àmbits de la companyia. I ara et toca a tu. El Dia de la Dona puja al tren de la igualtat. Ferrocarrils de la Generalitat de Catalunya.